Sí, bueno, Xarop, la mateixa paraula, que és un acròstic que vol dir xarxa d'organitzacions progressistes valencianes, i el que pretén és oferir al món associatiu de qualsevol tipus, fundacions, institucions, grups, col·lectius, una possibilitat de poder treballar conjuntament, generant coneixement, guanyant visibilitat i millorar el capital social de la Comunitat Valenciana. La principal línia d'actuació, per una banda, va guanyar visibilitat a les organitzacions socials i no se compleix en la Comunitat Valenciana el dret d'accés dels ciutadans als mitjans de comunicació, és un dret constitucional. Radio Televisió Valenciana no està garantint que la gent que és crítica aparega, i tampoc n'hi ha una ajuda des del poder a aquelles organitzacions crítiques. Per això hem dit les organitzacions progressistes en general que guanyen visibilitat. Aquest seria un punt fonamental. Això porta una sèrie d'elements com una agenda progressista, una difusió del que se fa, un canal de televisió associat a IP. Per altra banda, és la qüestió també de millorar la gestió interna d'una organització que facilita el contacte en la comunicació interna, butlletins, preparació de directives, una intranet en seguretat, i després un tercer nivell d'actuació que seria la reflexió teòrica en contacte amb la universitat, en instituts universitaris i els fòrums Xarop, que ja portem 3 fòrums Xarop, que parlen i reflexionen sobre com millorar l'aplicació de les noves tecnologies a la participació ciutadana i a la presència social i millora el capital social. La iniciativa va partir de la Fundació Societat i Progrés. La fundació és la fundació oficial del Partit Socialista del País Valencià, en un recolzament, en un projecte presentat al Plan Avanza, que ha sigut una de les vies, la via fonamental de financiació del projecte. Després hem contactat amb la societat civil valenciana, en tot tipus d'organismes socials, d'activisme, d'associacions d'alguna forma de preocupació, per exemple, de l'educació, els temes que en boga, i en aquest sentit el que hem aconseguit és que ja n'hi ha 84 organitzacions de tot tipus, des de molt xicotetes a molt amples, que estan implicats en el projecte i que han signat l'acord de funcionament. En la segona fase del projecte, és la fase inicial, requereix que s'autogestione per banda de les organitzacions a través d'uns estatuts que estan plantejats, d'un esborrany d'estatuts, per a que sigui una associació, l'associació Xarop, la que gestiona en participació de tots els implicats. I per tant, nosaltres el que hem sigut és facilitadors d'aquesta iniciativa o d'aquest capital start perquè després funcioni. N'hi ha una qüestió que s'ha definit, que és l'àgora permanent. És a dir, la democràcia ateniense no és possible perquè és molt costós la participació, i un plantejament de participació a través de les noves tecnologies millora aquesta qüestió. Això seria la bàsica. Però ara bé, facilita sobretot un plantejament modern de gestió de coneixement, que és molt horitzontal, la creació de xarxes són horitzontals, i per tant possibilita una nova participació i implicació de la ciutadania en la política, parlant en majúscules. Exemples que podrien ser molt visuals, és a dir, l'audiovisual, per exemple, tengo una pregunta para usted, ha sigut un model que quan el ciutadà li interessa o pot interaccionar, augmenta automàticament l'interès per la política. Per tant, l'internet podria facilitar això, però no només l'internet com a tal, sinó totes les qüestions. Per exemple, la informació. Per a decidir n'hi ha que estar informats, i per tant és possible que la política augmenti la informació a nivells de la web 2.0 i sobretot la web 3.0. El que m'interessa el tinc a l'abast, i això és la gran revolució, encara que fa falta també un canvi de pensament i un canvi de paradigma de les relacions socials també. Jo crec que els partits polítics se van adaptant, però com a totes les organitzacions les costa, van per darrere del que està passant a la societat. Crec que s'ha fet un gran esforç, el Partit Socialista ha creat inclús canals de televisió baix IP, han creat una sèrie d'elements, però fa falta anar més enllà. Des de luego, tots els partits ja tenen la web 1.0, però les està costant molt la 2.0, partits com a institucions, perquè les estructures jeràrquiques o verticals se porten molt mal en les estructures horitzontals, i per tant la web 2.0 li dona molta por als partits, però crec que és el gran avanç.
I, a més, crec que en aquest moment hi ha que aprofitar el que mana en el món, que és Obama, que ha fet una campanya clarament, tant la campanya electoral com si el president dels Estats Units, el partit més poderós, més nombrós respecte a nosaltres, és capaç de contestar preguntes directament en internet a la ciutadania. Si la Casa Blanca té una sèrie de sessions que se pot entrar i se pot participar, clarament és un exemple de que és possible anar molt més enllà. Però jo crec que n'hi ha moltíssimes més possibilitats que estan explorant-se en aquests moments en el terreny moltes vegades de les organitzacions no lucratives i lucratives que pràcticament seran apartats, seran plantejats als partits. En definitiva, si qualsevol organització, i un partit polític és una organització, que ha de extreure el millor possible, treure el millor que n'hi ha dels seus afiliats militants, i les noves tecnologies poden facilitar d'una forma molt important això, saber qui està i posar en contacte aquesta gestió de coneixement que està avui en dia en la base de la innovació i de l'avanç social també.